Moltes gràcies, Ricard. I com acabes de dir, tenim tres ponències que toquen el món de la patologia de l'aparell respiratori. Seguirem el mateix format que hem tingut per la primera sessió, és a dir, més o menys els ponents tindran uns 25 minuts per fer la seva exposició, després hi haurà un petit torn de preguntes i al final tots els ponents pujaran aquí, potser farem una petita reflexió final sobre la recerca a l'aparell respiratori a l'ICS. O sigui, ara li toca presentar el doctor Ferran Barbé, que parlarà sobre el tema apnea del son i malaltia cardiovascular de l'etiopatogènia a l'impacte clínic. Mireu, aquesta és la via aèria. De tota la via respiratòria, aquesta zona d'aquí és l'única que és col·lapsable. Per davant tenim massís oci, no col·lapsable, i aquí tenim cartílag. Quan respirem, i respirem a pressió negativa, els recordo, aquesta àrea d'aquí és l'única que és potencialment col·lapsable. Quan estem en decúbit supí, si a més incorporem una hipertròfia del paladar de tou o una mandíbula petita allà endarrere o un augment del depòsit de greix a nivell del coll, la via aèria es pot estretir, necessitem crear pressions més negatives, afavorim la presència de turbulències que clínicament es manifesten com a roncament i que en un darrer terme poden conduir al col·lapse de la via aèria. És freqüent aquest problema? Doncs sí. Treballadors als Estats Units, els que fan més de 15 apnees i hipopnees per hora de son, és a dir, pauses respiratoris per hora de son, i a més tenen símptomes, venen a ser el 4% dels homes i el 2% de les dones. Per tant, estem parlant d'una entitat freqüent. Quina és la simptomatologia? Fonamentalment tenim el roncament. Sense roncar no hi ha aquest problema. Roncar no és una malaltia, és un problema de parella, de família, d'escala, de veïnatge, depèn de la intensitat, però no és un problema de salut per a la persona que el ronca. Inclús en aquesta època diuen que era un mecanisme de protecció de la manada o de la família. Roncar i somnolència diurna. Somnolència diurna en situacions inadequades. Aquesta potser és una situació adequada, és el moment on el treballador descansa, però quan això ens passa, quan estem treballant, quan estem mirant un partit del Barça o en situacions en les que no toca, estem parlant d'un problema. Molt bé, com ho estudiem? Doncs fent això. Tenim una persona, nosaltres hi connectem a la unitat de son tota una sèrie de cables que mitjançant la digitalització de la senyal ens provoquen totes aquestes ratlles i llegint aquestes ratlles és com alguns de nosaltres ens guanyem la vida. M'interessa només que vegin que la respiració, aquí hi ha una pausa parcial de la respiració, la persona torna a respirar, respira menys, torna a respirar, menys, torna, menys, torna. D'aquí a aquí tenim 5 minuts i si ho compten, aquesta persona durant 5 minuts fa 10 pauses respiratòries. Per tant, 120 per hora. Si ho multipliquem per 8 hores, ja és massa difícil per mi, però són centenars de pauses respiratòries cada nit. I no és un cas anecdòtic i seleccionat, sinó és el que veiem cada nit a qualsevol de les unitats de son on estem fent estudis. Quines seran les conseqüències de les pauses respiratòries? Fonamentalment, la tenim aquí, això és l'oxigen, que hauria de ser una línia contínua al llarg de tota la nit, i cada apnea o hipopnea s'acompanya d'una desaturació. Quan torno a respirar, resaturo, desaturo, resaturo, desaturo, resaturo. Hipòxia, reoxigenació, radicals lliures. Ja saben vostès lo deletèric que arriba a ser aquesta conseqüència, mantinguda centenars de vegades al llarg de la nit. La segona causa, o el segon fet patogènic important, és que per tornar a respirar, què fa que una persona que està en apnea torni a respirar? Què fa que es reactivi la via aèria? Que es tensin els músculs d'aquí. Això només passa si em desperto. No són despertars conscients, són despertars electroencefalogràfics. Però cada una d'aquestes pauses, cada una de les 120 pauses per hora que fa aquesta persona, a nivell cortical s'ha d'activar, ha d'entrar en ritme alfa. I aquest despertar, aquest arousal, fa que es contragui la via aèria i que restableixi el flux aèri. Evidentment, aquest despertar té tota una sèrie de conseqüències també deletèries, sobretot a nivell d'activació simpàtica. Fins aquí el problema, aquesta és la solució, ni que no s'ho creguin. Aquest és un generador, una turbina que fa aire a pressió, que mitjançant aquesta tubuladura i aquesta mascareta es transmet a la via aèria i per tant aquesta persona a pressió positiva respira tota la nit. Hi ha aproximadament 70.000 catalans dormint amb aquest artilugi que ara seva. Segur que tots vostès en coneixen algun. I si no el coneixen és que no els hi vol dir. Però de ser-hi són. La tolerància i el compliment com qualsevol altre tractament.
farmacològic, com qualsevol tractament de la hipertensió, per exemple. Les conseqüències transcendents d'aquests fenòmens patogènics serien a nivell cardiovascular, a nivell de somnolència i accidents de trànsit i a nivell de pèrdua en la qualitat de vida. Conseqüència de la hipòxia, reoxigenació i conseqüència de l'alteració en l'estructura de la son i no assolir mai un son recuperador. De fet, el dels accidents de trànsit en el món de l'sleep apnea i el món del son ens ha ajudat molt, perquè tenim aquí una sèrie d'estudis, algun d'ells, com aquest, fet per nosaltres, aquest fet a Burgos, aquest fet aquí a Barcelona, han mostrat que els malalts que tenen sleep apnea tenen més risc de tindre accidents de trànsit, junt amb que la evidència mostra que la primera causa d'hipertensió arterial secundària és sleep apnea. Això fa que a nivell de la Comissió de la Sanitat del Congrés dels Diputats fa un any se sensibilitzessin els nostres polítics de la rellevància del problema. I, entre d'altres coses, doncs ens han encarregat l'elaboració dels estàndards de qualitat de les unitats assistencials pels estudis de la son que s'acaben d'editar just fa un mes. És una primera passa per dir, veiem, això és important, això s'ha d'estudiar i s'ha d'estudiar d'aquesta manera. I aquest és un marc de referència. Però no només tenim hipertensió i accidents de trànsit, sinó que, a més, les persones que tenen apnea del son es moren abans. Al llarg del temps, això són mesos, tenim el percentatge de morts per causa cardiovascular d'un grup, d'una sèrie de poblacions. I, com sempre, els que més es moren són els de vermell. Els de vermell serien malalts que tenen sleep apnea i no volen tractament. La mortalitat d'aquest grup, és un estudi observacional, és molt superior a tots els altres, que són subjectes control, subjectes que només ronquen, subjectes que tenen sleep apnea i fan el tractament adequadament. Per tant, sleep apnea pot conduir a la mort en base en aquests estudis poblacionals i les vies es tenen aquí. La via patogènica està aquí. El que els hem comentat, sleep apnea, hipòxia intermitent, fragmentació del son, tota una sèrie de pathways que s'activen, augment de l'activitat simpàtica, de l'activitat inflamatòria, de l'estrès oxidatiu, que nosaltres podem mesurar, quantificar a nivell de sang perifèrica i a nivell de teixits i que clínicament es manifestarà com a resistència a insulina o alteració metabòlica, com a malaltia cardiovascular o hipertensió. El nostre grup de recerca se centra en l'estudi en aquests dos nivells. Per un costat, intentem entendre aquestes pathways, com passem d'un event respiratori a un problema cardiovascular, a nivell patogènic. I la segona línia d'activitat del nostre grup, respecte al que els comentaré avui en dia, és quin és el maneig més adequat de la malaltia cardiovascular a la malaltia de sleep apnea. Per tant, intentem, ni que siguem un grup petit, intentem abarcar bastant. En el tema de mecanismes, els mostraré el que han fet el darrer any, avui o aquest any. Fa uns anys es dedicàvem més a l'estrès oxidatiu, ara no sé si és per la influència de les persones de Girona, ens interessa molt l'obesitat, ens interessa molt el metabolisme i generalment agafem malalts, agafem controls, obesos, no obesos, abans i després d'intervenció. I el que vam veure aquí, és que, per exemple, per una dipoquina com és la diponectina, en els malalts, obesos o no obesos, amb els controls, obesos o no obesos, amb els malalts després de tractament, hi ha una sèrie d'alteracions que ens ajuden a entendre la relació que hi ha entre obesitat, entre metabolisme i entre sleep apnea. Això ho hem estudiat per la diponectina, per una hormona per una dipoquina més coneguda, com pugui ser la leptina o també la grelina. Els missatges no són clars, ja veuran vostès per què, i ho veuran en aquesta diapositiva. Últimament està bastant de moda els àcids grassos lliures com a marcador de risc cardiovascular. I aquí ho vàrem mirar amb pacients amb síndrome metabòlic i sleep apnea. I tot són publicacions d'aquest darrer any. I aquí els mostro el perfil dels nostres malalts, que és aplicable a qualsevol dels estudis que els ensenyaré. Sempre estem parlant de centenars de malalts i centenars de controls. Quan no sigui així ja els hi remarcaré. I sempre és igual, mitjana edat, 40-50 anys, que és la meva, abans eren grans, quan érem més joves, ara ja és la mitjana edat,
En general, sempre són homes, el 85-90% de la nostra població són homes, i amb sobrepès i o obesitat i d'altres comorbiditats. Per això els dic que les nostres línies no són mai clares, perquè sempre tenim factors de confusió. Bueno, el que vam veure aquí és que els àcids grassos, doncs en els controls estan disminuïts respecte als pacients, indicant que abans de que aparegui el síndrome metabòlic, pot ser una de les primeres alteracions que es produeix és amb la presència d'àcids grassos en sang. També ens interessa l'activitat simpàtica, la seva relació amb el metabolisme i la seva manifestació clínica com pugui ser la somnolència. Perquè hi ha evidències de que metabolisme i somnolència no estan tan lluny, hi ha evidències de que activitat simpàtica i somnolència tampoc. I el que hem fet aquí és mirar una sèrie de marcadors d'activitat simpàtica, entre d'altres coses, com puguin ser la hipocretina, com és el neuropeptid I, en pacients amb eslipamnea, sense somnolència i amb somnolència, bueno, i anem dibuixant i anem perfilant el que puguin ser les vies, les alteracions subjacents als trastorns que provoca la hipòxia, reoxigenació i els despertars. I últimament hem donat un pas més i hem fet una altra sèrie d'estudis destinats, en aquest cas, a avaluar la disfunció endotelial i la coagulació, però no ja fent una mesura, sinó intentant perfilar un ritme circadià, perquè hem après durant aquest temps que mirar puntualment un abans i un després no podem perdre informació pel camí. Quin és el problema? Que això és car i costós. I aquí ja no parlem de centenars, sinó que aquí hi ha tres grups de pacients, dos pacients, pacients greus, pacients moderats i subjectes controls al llarg de la nit, amb un catèter posat, dormint a la unitat de son, a part de tots aquells cables que han vist, els catetritzem, cada 4 hores se'ls treu sang, s'ha de processar immediatament, depenent de la determinació que es vol fer, sobretot si fem feina amb coagulació, i evidentment això és pesat i és car. Aquí són 13 malalts a cada grup, ja no són 100. Tant per temes de metabolisme com per temes de disfunció endotelial. Bueno, aprenem que hi ha ritme circadià i hem vist que és l'hipopnea en aquest cas, en aquesta població, on són tots subjectes obesos, probablement tingui poc a dir. Punt i a part. Estudis clínics. Els estudis clínics sempre els enfoquem de la mateixa manera. Un sol centre no va enlloc. Necessitem molts puntets. A tot arreu has de dir que això és Espanya, perquè la gent no ho sap, aquí no cal, per sort o per desgràcia. Cada un d'aquests puntets representa un hospital implicat en l'estudi. I en vermell està l'hospital que lidera el projecte. En aquest cas hem estat nosaltres, que des de Lleida o des de l'IRB hem liderat aquest projecte, d'altres vegades nosaltres som un dels puntets blaus, que col·laborem amb el projecte que lidera una altra persona del grup. En aquest cas, el que vàrem avaluar és l'efecte a llarg terme de l'ACIPAP, que és l'artilugi aquell que els he ensenyat, que fan anar els malalts per dormir, durant un any, sobre la pressió arterial. Ja estem parlant una altra vegada de centenars de malalts i en un estudi randomitzat i multicèntric. Bé, tots tenien apnea del son, fent més de 20 pauses per hora de son, no tenien somnolència, i els avaluàvem als 3, als 6 i als 12 mesos. És una mica complicat, 3, 6 i 12, CPAP, és a dir, aquests són el grup control i aquests són el grup intervenció. Grup control, grup intervenció. Grup control, grup intervenció. Pressió arterial diastòlica, diferències. L'escala són mil·límetres de mercuri. I com podem veure, el grup tractat amb CPAP té una resposta favorable respecte al grup que al randomitzar-lo li va tocar tractament conservador, que és no fer res. Bé, és molt o és poc, 2 mil·límetres de mercuri? Segurament és bastant. Segons l'Ancet, crec que és el 93, una disminució en 2 mil·límetres de mercuri en la pressió arterial suposa un 25% de reducció en la incidència d'ictus. Per tant, i que les figures siguin petites, clínicament poden ser rellevants. Pressió diastòlica, pressió sistòlica, algo similar, potser l'efecte no és tan evident, però sí que la dispersió, això a la mitjana, sí que la dispersió de la pressió és més petita. De forma que aquest treball, que es publica
bueno, aquest s'ha publicat l'any passat, en la millor revista de la meva especialitat, doncs mostra que amb aquests malalts que són hipertensos, el tractament amb CPAP, a part dels altres tractaments que estigui fent, disminueix la pressió arterial. I m'enorgulleix aquest estudi, perquè va molt més enllà del que és l'àmbit de l'especialista. Aquí el que vàrem intentar és explorar una altra vegada els efectes de la CPAP sobre la pressió arterial. En un grup de subjectes que el metge de capçalera diagnostica d'hipertensió. I aquest és l'algoritme de l'estudi. Quan un metge de capçalera diagnostica un malalt d'hipertensió, per primera vegada li pregunta, vostè ronca? I si la contesta era sí, vagi a la unitat de son. Nosaltres li fem un estudi de son i si tenia més de 15 apnees i hipopnees per hora de son, li fem firmar consentiment i el randomitzàvem. Amb un grup amb CPAP i un altre grup sense CPAP. No es feia cap intervenció sobre la hipertensió. L'estudi dura 3 mesos, 12 setmanes, i l'outcome era la disminució en la pressió arterial. I aquí tenen els resultats. El grup sham-CPAP, és a dir, CPAP placebo, perquè podem dormir, som capaços de dormir 4 hores a la nit amb una mascareta que no ens aporti res, som capaços d'aconseguir-ho i els malalts són capaços, bueno, les persones, perquè són hipertensos, jo no sé si són malalts, són capaces d'aguantar-ho. Abans i després no hi ha diferències en la pressió arterial i en el grup CPAP hi ha una diferència en el sentit que la CPAP en aquests subjectes hipertensos diagnosticats pel metge de capçalera, no a les unitats de son, que no fan cap més cap altre tractament, la CPAP els disminueix la pressió arterial. No vol dir això que proposem CPAP com a tractament de la hipertensió arterial, en fàrmacs segurament s'aconsegueixen baixades més significatives, però sí que és un element a tenir en compte. Quan comparem les diferències, per no fer-ho farragots no ho faig, veiem exactament el mateix. De forma que aquest article es publica aquest any en el British Medical Journal, és un article d'impacte clínic, de free access, amb un vídeo acompanyant, amb entrevistes amb els autors, de forma que bueno, la rellevància que tindrà en els propers anys serà important. Almenys així ho varen valorar els editors. I el que els mostraré ara són els estudis més rellevants que s'estan avaluant en una de les revistes de màxim impacte de medicina interna i per tant no estan publicats i el càmera només me pot enfocar a mi. És a dir, no pot fer gravar les gràfiques. Una altra vegada és un estudi multicèntric liderat per nosaltres, 700 i pico malalts, i l'objectiu era la incidència d'hipertensió o malaltia cardiovascular. Ja no parlem de l'efecte un cop està establert el problema, sinó si jo agafo subjectes que no són hipertensos o no tenen malaltia cardiovascular, si al llarg del temps el tractament prevé que desenvolupin aquestes complicacions. Per això vam dissenyar un estudi prospectiu de 4 anys de durada on es van incloure 700 i pico malalts i vam fer una sèrie de mesures pràcticament cada 12 mesos. I el que tenim és aquesta gràfica. Al llarg dels anys, la incidència de cardiovascular events o hipertensió, si ho fem una anàlisi com a intenció de tractament, dona aquesta curva. De forma que el grup CPAP, que és aquest d'aquí, és el color taronja, mostra una tendència a estar protegit envers la incidència de malaltia cardiovascular o hipertensió, ni que estadísticament no sigui significativa la diferència. Quan ho analitzem per protocol i en el grup de CPAP només posem els malalts que utilitzen el tractament més de 4 hores per hora, més de 4 hores cada nit, que ve a ser el 70% dels malalts adscrits en aquesta branca de la randomització, la diferència és més marcada, la CPAP protegeix de forma estadísticament significativa de tenir malaltia cardiovascular o hipertensió. I si ens quedem només amb malaltia cardiovascular, ictus i infart, veiem exactament el mateix. No? Una tendència, quan fem un anàlisi per intenció de tractament, i una tendència més marcada quan ens quedem amb els malalts que utilitzen la CPAP més de 4 hores. Bueno, i què estem fent ara? Perquè això està, ara ja podeu tornar a gravar la pantalla, si voleu. Tenim tres grans estudis en marxa. Un que liderem nosaltres, que és l'ISAC,
I tot això són assajos clínics. Però assajos clínics on el promotor és l'investigador. No són els assajos clínics que darrere hi hagi ni cap empresa que fabriqui equips ni cap laboratori farmacèutic. Aquest és el pas que estem donant ara i és... El títol és aquest, no? ISAC. Impacte del síndrome d'apnea de la son en l'evolució del síndrome coronari agut i efecte de la intervenció. Perquè, mireu, una altra vegada el mateix mapa, aquest el liderem des de Lleida, 16 hospitals, aquí hem de fer més de 5.000 estudis de son a les unitats coronàries d'aquests 16 centres. De forma que, agudament, si un malalt té un infart i nosaltres li fem un estudi de son i surt patològic, li posem la CPAP ja a la coronària. La hipòtesi és que sleep apnea és una condició infradiagnosticada en el síndrome coronari agut. Dels hipertensos que ronquen, el 40% tenen sleep apnea. I és de preveure que aquí no sigui inferior a la prevalença. I el que pretenem és que avaluar, o pensem que sleep apnea, pels episodis d'hipòxia o reoxigenació, pels arousals, pels canvis en la pressió intrapleural, empitjoren el pronòstic clínic dels malalts amb síndrome coronari agut i que la intervenció millori aquest pronòstic. Nosaltres ho fem en situació aguda i els australians ho fan en el malalt als 3 o 4 mesos, ja en situació estable. I és l'estudi SAFE. Aquest el lidera Austràlia, però és un estudi on diferents grups del país, entre ells nosaltres, també hi participem. Aquest és 3/4 del mateix o similar, on el target, la població estudiada, és la subjectes amb insuficiència cardíaca. De forma que ja no només estudiem patogènia, no només som capaços ja de desenvolupar els nostres propis assajos clínics aquí, sinó que ja formem part d'una red internacional on, a vegades liderant, a vegades col·laborant, participem en assajos clínics. I per últim, presentar les persones que formen part del grup de l'IRB de recerca en malalties respiratòries, sleep apnea i malaltia cardiovascular, ni que dintre del grup també tenim algun altre tipus de projectes. I aquests són els investigadors de la red aquesta nacional en la que participem, que es defineix com el Spanish Sleep and Breathing Group o Spanish Sleep and Breathing Network. Depèn de... Crec que hi ha temps per un parell de preguntes de l'audiència. Ferran, començaré jo en tot cas. Gairebé has presentat l'sleep apnea com una malaltia sistèmica que té connotacions extraordinàries. Inclús a mi em consta que també el teu grup està treballant també amb les implicacions oculars perquè molts d'aquests malalts dormen amb els ulls oberts, etc. No? Hi ha marge per la prevenció aquí? Quina és la prevenció d'aquesta malaltia? Gràcies per la pregunta, perquè quasi mai parlo d'sleep apnea sense posar la foto d'un nen obès. L'obesitat infantil ens depararà molts problemes en el futur i un d'ells serà aquest. Igual que el no tractar de forma adequada el desenvolupament dels maxil·lars en la infància. Avui en dia un nen que no porta ortodòncia no està, quasi no el trobaria. No? Però, i els dentistes estan molt conscienciats, o cada vegada han estat més. El que s'ha de fer és afavorir el desenvolupament anterior dels dos maxil·lars. Perquè de vegades el que feien era, per guardar la uniformitat, frenar el creixement d'un per mantenir la linealitat i la tancada. A la llarga, segons com passa, si no tenís en compte que aquest nen d'adult podia tindre un compromís a la via aèria, si no ho tens en compte, pots optar per frenar el que en realitat tens que frenar-ne un quan tens que avançar l'altre. No? I això és les dues vies de prevenció de la malaltia en la infància. Ja en l'adult està ben clar, l'obesitat. En l'adult, si no, realment, si els metges podríem dedicar-nos molt més temps a estudiar si no hi hagués obesos. Tinguem l'especialitat que tinguem.